pensaments? Acabo de copsar un optimista. Vostè, que l'ha enxampat. Aquestes xornades s'ha de pensar. No pensi. Julieta! Sí, de veure el teatre. Claro. És que tenen raó. I ara què? Ai, mare mia, què patirem? ¡Con 100 cañones por banda! ¡Vuelvo a venir! En tot cas, Romeo! Romero! Una ronda. La gosadia d'entrar entre vostra i copsar-vos els pensaments També és just que ara us fem partícips d'algunes de les nostres interioritats, d'algunes de les nostres misèries. Encara que només sigui una pinzellada. És la meva part, que no controlo, però dentro tengo una ràbia. som un donador. Calla! Ja! Si algú pensa això, el foto fora de teatre! ¿Qué dijo? ¡Nos agruparemos! Andrea, no me entiende. Soy un hombre.